Tot i que la història oficial queda fixada a través dels grans fets històrics, els textos escrits i els documents, el pes històric es construeix mitjançant el substrat de la memòria col·lectiva, que és principalment oral, anònima i se sosté a través de les memòries i records personals. Un dels filòsofs més preocupats per defensar la importància de la memòria històrica va ser Walter Benjamin. El filòsof jueu, nascut a Berlín el 1892, va morir a la ciutat fronterera de Portbou el 1940, en l'intent fallit d'escapar dels nazis. El filòsof malalt del cor va partir de Bagnols-sur-Mer el 24 de setembre i va arribar a Portbou el 25, uns 14 quilòmetres a peu travessant els Pirineus. La hipòtesi més estesa és que en un hotel de la petita ciutat es va suïcidar amb morfina en trobar-se amb les fronteres espanyoles tancades i trobar-se així sense sortida. Va ser enterrat en una tomba anònima durant molts anys, però des del 1994 compta amb una tomba pròpia i un memorial, que és, a més, homenatge als centenars de milers d'exiliats que van travessar a peu els Pirineus fugint dels totalitarismes. En el període de 1936 a 1940, Benjamin va escriure algunes reflexions sobre aquesta qüestió. Són una tesi sobre el concepte d'història, de caràcter fragmentari i inacabat, i apel·len a l'empatia amb les víctimes de la història. És una tasca més àrdua honorar la memòria dels éssers anònims que la de les persones cèlebres. La construcció històrica es consagra a la memòria dels qui no tenen nom. A la història oficial se sol imposar el relat dels vencedors. És el que Walter Benjamin anomena els béns culturals dels qui guanyen. Tot i això, Benjamin comenta que per no caure a la falta d'empatia cap a les víctimes silenciades, cal raspallar la història a contrapèl. Això és, adonar-nos que sota la superfície s'hi amaguen milers d'històries i veus que han estat ignorades pel relat històric oficial. En donar-los veu i reconeixement, expandim la nostra percepció de la realitat. Els darrers anys s'han imposat noves mirades i perspectives a favor de col·lectius subalterns com han estat els països colonitzats i les dones. Recorrim els arxius en busca de noves dades i informació, que en el seu moment ha passat desapercebuda o ignorada, per construir nous relats del passat. És així com hem posat en qüestió l'heteropatriarcat blanc occidental, que durant segles va imposar un criteri únic i de vegades demolidor. En la història, no tan llunyana d'Espanya i en el context de la Guerra Civil Espanyola, hi ha dos col·lectius als qui poder donar veu, les dones i els brigadistes. Mireia, Jean-Paul i Constantino Pompili. Mireia i Jean-Paul viuen a un poble proper a Avignon. Ella, com a professora d'història a la universitat, estava interessada en fer recerca històrica de la vida de l'avi del seu company, Constantino Pompili. Ell havia participat a la Guerra Civil Espanyola, concretament a la Batalla de l'Ebre, com a brigadista internacional. Alhora, poder trobar pistes d'aquests anys de la vida de Constantino era una forma de canviar la mirada familiar sobre un home el que havia caigut el pes del rancor familiar, ja que aquest no va tornar a casa després de la guerra perquè va abandonar la família, dona i dos fills, encetant una nova vida. Je m'appelle Mireille. Ce qui est important de savoir, c'est que j'ai une formation de géographe, une formation d'histoire-géographie. Puisque donc quand on fait des études de géographie à l'université, les 3 premières années, il y a évidemment des cours d'histoire, puisque l'histoire et la géographie sont intimement liées. Et je suis bien placée pour le savoir, puisque dans mon parcours professionnel, j'ai travaillé sur l'histoire des pays
paysage, où on ne peut pas évoquer un paysage sans ce lien étroit, cette imbrication entre l'histoire et la géographie. Aujourd'hui, on peut se questionner de l'engagement et de l'engagement qui nous paraît aujourd'hui démesuré au regard de nos vies qui sont tranquilles, où on n'a pas connu de guerre. Laisser 2 filles qui ont déjà perdu leur maman, pour s'engager dans un combat militant. Bon, c'est clair qu'il y va au nom du Parti communiste, hein. Il est encarté au Parti communiste à Nîmes. Donc comment un homme peut prendre cette décision de laisser sa famille pour partir se battre pour ses idées? Ça, c'est quelque chose d'ailleurs qui n'est pas compris par une partie de la famille. On ne peut pas laisser ses enfants pour partir comme cela, se battre à l'étranger. C'est même pas pour son pays, c'est pour une cause. De Domenico, nascut el 18 de març del 1900, a Teramo, comunista, segona companyia, sergent, segon batalló de Garibaldi, capità, ferit a Osca, partisà de l'FTP francès, condecorat amb la Creu de Guerra, deportat a Alemanya a Dachau. J'ai fait mon service militaire dans le 51e régiment d'infanterie de mars 1918 à décembre 1919 à Perugia. Quand j'aurai fini, je partirai à l'étranger pour tenter ma chance de l'autre côté de l'océan. Il n'y a pas d'avenir et je ne veux pas passer ma vie à essayer de ne pas mourir de faim, disais-je. Comme pour beaucoup, mon voyage s'arrête en France, où je vais travailler comme mineur dans la région de Nancy. C'est dans les mines, au regard du contexte de travail, que je commence à me politiser. En 1922, je reviens en Italie pour quelques mois. À la fin de cette même année, Mussolini et ses chemises noires préparaient la marche sur Rome. La situation est de plus en plus difficile pour les personnes de gauche et pour les antifascistes. Les gens disent que j'ai une mauvaise conduite politique et morale. Je suis surveillé par la police. J'ai épousé Maria Grazietta le 11 novembre 1922. Elle était enceinte. Je n'ai pas attendu la naissance de mon fils. Je ne pouvais rester longtemps, la situation était trop difficile. Je suis reparti en France. Après quelques mois, je suis obligé de changer de région. En raison de mes activités politiques, le consulat d'Italie me surveille. Je déménage dans la région de Nîmes. Je vis alors dans le petit village de Bouillargues, où je rencontre Emilia Benedetti, veuve depuis peu, mère de 3 enfants. Elle est très belle. Elle vit de petits boulots. Elle est couturière. Je m'installe chez elle et ensemble nous aurons 3 filles. Yolanda, née en 1927, Jasmina en 1928 et Lucie en 1930. Mais Emilia meurt quelques semaines après la naissance de Lucie. Je suis obligé de mettre les filles en pension. Après la mort d'Emilia en 1930, j'adhère au Parti communiste à Nîmes. Le consulat général d'Italie à Marseille me repère et rapporte que je suis un ardent militant communiste et un antifasciste exalté, capable d'actes téméraires. En 1936, comme tous les militants communistes, je suis l'actualité espagnole. Le 18 juillet, les troupes de Franco se soulèvent contre le gouvernement républicain. Le 18 septembre 1936, Maurice Torres, le secrétaire du Parti communiste français, propose à Staline de recruter des ouvriers, membres du Parti communiste, dotés de compétences militaires pour aller soutenir l'Espagne républicaine. Je souhaite être volontaire. Mes filles sont en pension. Il n'y a rien qui me retient. Staline pense d'abord à la neutralité. Puis, le 17 octobre 1936, dans une lettre ouverte dans le journal du Parti communiste espagnol, il valide le soutien à la République. Le 22 octobre 1936, les brigades internationales sont créées. De mon côté, j'ai déjà quitté la France et le 10 octobre, je suis en Espagne. Comme je suis italien, je me suis enrôlé au sein du bataillon Garibaldi, où en raison de ma petite expérience militaire, on m'a nommé sergent. J'ai fait mon baptême du feu à la Colline Rouge, à proximité de Madrid. Puis les batailles se sont succédées. Casal de Campo, Poezuelo, Boadilla, Mirabueno,
Maradaonda, Arganda. No passaran, il ne faut pas qu'ils passent. J'ai la rage et je monte très souvent en première ligne. Mon ardeur au combat me vaut la reconnaissance de mes supérieurs hiérarchiques et je monte en grade. Le 1er mai 1937, on me nomme lieutenant. En juin 1937, je suis à proximité du général Lucas quand il se fait tuer par un obus sur le front de Huesca. Le mois suivant, en juillet 1937, je participe à la bataille de Brunete. On m'envoie sur tous les fronts, avant de me proposer de faire l'école d'officier à Pozo Rubio. En juillet 1938, lors de la dernière offensive républicaine, la bataille de l'Èbre, je commande un peloton et combat dans la Sierra Cavallo. Les combats sont très rudes. J'arrive à déjouer l'encerclement ennemi, mais je suis blessé aux 2 jambes. On m'hospitalise à l'hôpital de Vic. Pour moi, c'est la fin de la guerre, mais mon engagement a été honoré par le titre de capitaine. Voilà. Peu après, les brigades internationales sont dissoutes et le 22 octobre 1938, les soldats défilent dans Barcelone avant de quitter l'Espagne. Nous sommes entre 5 à 6 000 brigadistes à faire le choix de rester. Je ne peux rentrer en Italie où je suis fiché comme subversif. Et la France refuse d'accueillir tous ceux qui, comme moi, sont rejetés par leur pays d'origine. Avec l'arrivée de Franco au pouvoir, au moment de la retirada, en février 1939, nous aidons au départ des citoyens qui fuient vers la France. Un exode de 460 000 personnes. Et quand nous franchissons à notre tour la frontière, nous sommes désarmés et envoyés sur les plages catalanes en attente de décision de notre sort. Les membres des brigades internationales sont majoritairement répartis dans 2 camps de réfugiés, Saint-Cyprien et d'Argelès-sur-Mer. Nous dormons dans le sable, dans le froid de l'hiver, à l'abri de maigres couvertures. La nourriture nous est distribuée de façon parcimonieuse. En avril, je suis déplacé dans le nouveau camp qu'on vient de créer à Gurs, dans les Pyrénées-Atlantiques. Les conditions de vie y sont un peu meilleures. Nous avons des cabanes en planches. Nous sommes à l'abri de la pluie. Nous pouvons nous organiser pour rendre la vie un peu plus acceptable. Cette vie communautaire a renforcé notre militantisme et beaucoup d'entre nous allons nous retrouver dans la résistance. Mais là débutent de nouvelles histoires. En Jean-Paul i la Mireille, que són cosins i nets d'en Constantino Pompili, van decidir posar una placa en el Bosc de la Memòria, per honrar el seu avi i, en cert sentit, reconciliar-se amb el seu passat familiar. Van decidir donar visibilitat a memòries amagades. Parlar d'en Constantino, l'avi, no era agradable, ja que, en el moment en què ell va decidir marxar a la guerra d'Espanya, va abandonar les seves mares, la Jasmina i la Yolanda, que van quedar orfes després de la mort de la seva mare, l'Emília. En l'acte de reconciliació amb el propi passat, que alhora sana i repara el propi present, permet mirar endavant sense la càrrega feixuga de certs esdeveniments traumàtics, reconciliant-nos amb ells. No és possible, com diu Benjamin, mirar cap endavant i crear un futur ferm sense abans haver posat ordre a la nostra memòria, tant sigui individual com col·lectiva. Tanmateix, Hannah Arendt explica en la seva obra La condició humana com només a través del perdó podem conciliar-nos amb el nostre passat. Un perdó que és reparador, en tant que allibera les conseqüències dels fets dels que som víctimes. El perdó, en un sentit ampli, és, per tant, un reparador social amplificat de l'individu a la col·lectivitat. En aquesta recerca familiar, la Mireia va poder posar-se en contacte amb la Maria, neta d'en Constantino, de la seva primera dona, Maria Grazietta, amb la qual va acabar els últims anys de vida. Va ser un gran esdeveniment trobar-se, tot i que la Maria sabia de l'existència de les mares de la Mireille i en Jean-Paul, però no al revés. En Constantino sí tenia presents a les seves filles, fruit de l'amor amb l'Emília, en la seva estada a França. Et elle sort ces 3 photos qu'elle pose sur son piano, la photo du grand-père, la photo de la maman de Jean-Paul et la photo de la maman de Mireille. Et ce qui était émouvant, c'est de se dire qu'il avait quitté la France depuis longtemps, il avait gardé dans son portefeuille, c'était les 3 photos qui étaient dans son portefeuille jusqu'à sa mort,
il avait ces 3 photos. Donc oui, il est parti faire la guerre d'Espagne, il a laissé ses filles. Mais ses filles, il y pensait toujours puisqu'il avait gardé les photos dans son portefeuille. Voilà. Et ça, pour Jean-Paul et pour Mireille, dans l'histoire familiale, c'est quelque chose qui est important. Voilà. Et qu'on a pu dire aux 2 sœurs qui, ouais, ce que vous faites, c'est pas important, dire si, c'est important. Parce qu'en Italie, il continuait à penser à ses filles et les cousines savaient que vous existiez. Mais vous ne saviez pas dans l'autre sens. Àlex, Joan i l'associació Lo Riu de la Fatarella. Quan la Mireille es va posar en contacte amb mi, vaig pensar en l'associació Lo Riu de la Fatarella. Ells treballen la memòria de les Terres de l'Ebre. L'associació Lo Riu treballa activament la memòria històrica del territori. Un cop allà, ens va atendre amablement en Joan. Ell és una de les persones encarregades de fer la visita i ens va demostrar la seva increïble capacitat de transmetre anècdotes, dates i noms d'aquella època tan difícil per a familiars i habitants del poble. En Joan hi habita la memòria individual i col·lectiva de la Fatarella i escoltar-lo parlar és una experiència plaent. Guardià de Sal. Este és guardià de Sal. Este és soldat republicà. Anaven en mono, anaven en pantalons, la majoria anaven en roba de paisà. La majoria. Això era, els jefes solien anar alguns en roba militar. Les fotos són fetes pels italians, pel CTV dels italians. A cada foto, les fotos estan fetes al moment d'acabar el combat, la batalla. Aquí, en aquesta línia de fotografies, de búnkers, que anirem a veure sobre el terreno, és on se va acabar la batalla de l'Ebre, l'últim combat de la batalla de l'Ebre. En abril del 38 se desmorona, cau el frente de Aragón. Sí. Aragón queda a la parte de allá, en oeste, la parte de aquí del mapa. La Fatarella, nosotros, ahora, estamos aquí. Y bajan de Aragón, pasan así y cruzan el Ebro. Y se posicionan aquí, a esta parte del Ebro. Iban a la finca, mi padre y mi madre, a las 5:30 de la mañana, iban a la finca de los búnkeres, donde están los búnkeres. Se encuentran a 3 soldados que serían oficiales, con caballos que subían de Ascó. Alto, alto, volver atrás, que los rojos han pasado el Ebro, os van a matar a todos, eso va a arder, eso va a quedar arrasado, venga, volver atrás. Mi padre y mi madre con sus padres y abuelos en casa. Niñas, 2 hermanas mías que eran pequeñitas, en casa. Vamos para casa, volvemos para casa. ¿Y qué hacemos? Horas, eran horas. Horas. ¿Qué hacemos? Ya bom, y tiros y bombas, a marchar pel campo. Tu madre a un lado y tu padre a otro. Mi padre con una caballería hasta Caspe, no paró. Mi madre, mis abuelos a una finca, aquella finca toda llena de soldados y tiros por aquí, tiros por allá, se van a cruzar el Ebro por aquí, por Flix, y con un burro, para llevar a las niñas y la carga, que tenía un burro. Se refugian en una cueva que hay un poco más para allá, una cueva muy grande, llena de gente. Los animales los dejaban afuera en la calle, los burros, mulas, caballos, afuera, la gente dentro, ¡bum!, cae una bomba, les mata el burro. Las niñas al brazo, y andando hasta allá arriba, hasta el pueblo de la Granadella. Allí estuvieron toda la batalla de l'Ebre. Hi ha un quadre de Cri anomenat Angelus Novus. S'hi veu un àngel que sembla a punt d'allunyar-se d'alguna cosa a la qual manté clavada la mirada. Té els ulls esbatanats, la boca oberta i les ales esteses. L'àngel de la història deu tenir aquest aspecte. Té la cara dirigida cap al passat. Allà on davant nostre apareix una cadena d'esdeveniments, ell hi veu una única catàstrofe que apila incessantment runes sobre runes i les hi llança davant dels peus.
Prou voldria aturar-se, despertar els morts i reparar la destrucció. Però, des del paradís, ve un vent de tempesta que se li ha arrapat a les ales, amb tanta força que ja no les pot tornar a tancar. Aquesta tempesta l'empeny de manera imparable cap al futur, al qual dona l'esquena, mentre davant seu la pila de runes s'enfila al cel. El que nosaltres anomenem progrés és aquesta tempesta. On évoque aujourd'hui en France le devoir de mémoire. C'est quelque chose qui revient régulièrement dans les discours chez nos politiques. Mais ce devoir de mémoire, il arrive à un moment où on a l'impression qu'au contraire, au lycée, dans les collèges, on enseigne moins l'histoire aux enfants. Elle n'a plus la place prépondérante qu'elle a pu avoir à une certaine époque. Et moi, ce qui me gêne le plus, c'est que là, à travers l'histoire de Constantine, on se rend compte qu'aujourd'hui, c'est l'histoire de l'Europe qu'il faudrait enseigner. Et cette histoire de l'Europe, cette histoire commune qui pourrait justement aider à fédérer les États, cette histoire de l'Europe n'est pas enseignée. Et si on n'a pas une histoire enseignée par des gens qui sont des scientifiques, des historiens, et qu'on se base que sur la mémoire, c'est quelque chose qui est subjectif, qui va être propre à un individu, à une famille, à une collectivité. On est dans une vision qui peut être subjective de l'histoire. Et comment, aujourd'hui, on arrive a faire ce lien entre les deux. Soc Àlex Sambró, president de l'Associació El Riu, Associació per l'Estudi del Patrimoni Arqueològic Històric de les Terres de l'Ebre, que té la seu a la Fatarella. Soc el fill del Joan Sambró, també en aquest cas és membre de l'associació. On comença la vegada, l'associació va començar a partir d'un grup d'aficionats a la història, que a través d'internet, d'un foro d'internet que es deia la llista Tinet de la Guerra Civil, se discutia diferents temàtiques de la Guerra Civil i des d'allí vam formar com un grup d'amics que al final va esdevenir una associació. Ens és obligat recordar i fer memòria per saber qui som. Fins i tot si volem fugir d'allò viscut, cal saber d'on venim. La memòria col·lectiva perviu en la transmissió intergeneracional i és de caràcter testimonial. Només podem conèixer si abans ens coneixem a nosaltres mateixos, tal com ja deia Sòcrates i tants altres filòsofs i pensadors. Les generacions més joves troben en el contacte amb les generacions més grans una font de coneixement. L'impacte de les trobades intergeneracionals i l'escolta atenta de les anècdotes personals i les vivències individuals dels més grans transforma la visió dels més joves sobre el passat històric. Així doncs, la primera persona, la veu testimonial, ens apropa a l'experiència. En tema de les escoles, jo crec que falta molta feina a les escoles i instituts. En altres, quan ens demanen una visita, ens demanen algun estudiant fa el treball de final de curs, diguem, li donem l'ajuda que podem donar o que necessita. En quant a generalitzar una mica, jo crec que falta molta pedagogia a escoles, però ja a partir d'instituts.
instituts de Barcelona treballen la memòria amb el projecte Llambordes per recordar, a través de les pedres Stolperstein, a memòria de les persones deportades a camps de concentració nazi. Les pedres Stolperstein són petites pedres en forma de llamborda amb una placa de llautó, que inclou un text identificatiu. Es col·loquen al paviment al carrer, normalment a l'última residència voluntària que la víctima va tenir a la ciutat. L'objectiu és que l'alumne entengui què va ser un camp de concentració i extermini en la seva dimensió històrica i fer memòria des de la comunitat i la proximitat. La Guerra Civil va enfrontar amics, germans, famílies. I com totes les guerres va generar pèrdua, destrucció i dolor. Per si el dolor d'una guerra no fos suficient, malauradament la història del nostre país ha estat de vegades manipulada, explicada de forma interessada per justificar polítiques, accions i no sempre escrita en el respecte i dignitat que mereixen les seues víctimes. Ja és ben sabut que les cròniques les escriuen els guanyadors de les guerres i aquí, en el cas de la guerra del 36, el feixisme va escriure la història d'acord amb els seus interessos. En el cas de la Fatarella, l'any 1937, va viure el capítol desgraciadament més important de la seva història, quan l'anarquisme forassenyat va acabar en la vida de moltes persones. Va malmetre una bona part del nostre patrimoni religiós i administratiu i va sotmetre al pillatge a moltes famílies, a més d'una llista interminable de vexacions i humiliacions molt doloroses de recordar, tot i estar documentades en el context d'una guerra. Després de la guerra, el franquisme no va poder imposar el seu relat, que consistia en manifestar que els pagesos s'havien aixecat en armes contra els rojos i ho va deixar com si hagués estat una baralla entre pagesos i es van quedar tan amples. El bàndol guanyador va vèncer i en molts casos va generar una corrent de càstig i humiliació per les víctimes de l'altre bàndol i les seues famílies. Poder explicar la realitat dels fets de la Fatarella va costar molts anys, en els quals els familiars de les víctimes havien de conviure amb el sentiment de culpa que les autoritats franquistes els havien imposat. Per sort, i gràcies a una iniciativa popular, l'any 2017 es va organitzar un acte que comptà amb els nostres historiadors més prestigiosos, els quals van posar els fets de la Fatarella i a les seues víctimes en el lloc d'honor que feia anys que mereixien. És possible potenciar la dimensió comunitària i educativa de la pràctica memorial. L'Associació Lo Riu de la Fatarella participa activament en aquesta tasca. El dia 25 de juliol, la Fatarella es converteix en front actiu. Molts fatarellencs marxen a rereguarda, a zona nacional, a Caspe, a Maella, fins i tot a Saragossa. Alguns també marxen a rereguarda, però en zona republicana. Je voudrais vous lire une citation de Paul Valéry. Dans son ouvrage Regard sur le monde actuel, c'est le produit le plus dangereux, alors en parlant de la mémoire et du devoir de mémoire, c'est le produit le plus dangereux que la chimie de l'intellect ait élaboré. Il enivre les peuples, leur engendre de faux souvenirs, entretient de vieilles plaies. Voilà. Et là, on est bien sur la problématique de Constantino, d'une guerre civile, de la guerre de 39-45. On se base sur des mémoires, et même souvent nos anciens n'ont pas voulu les évoquer. On a enterré des souvenirs. Comment reconstruire aujourd'hui? C'est même pas construire, c'est comment bâtir une histoire qui soit une histoire scientifique, la plus objective possible, sans qu'il y ait de parti pris. Et tant qu'on est dans de l'histoire contemporaine, c'est quelque chose qui est très difficile parce que chaque événement va être interprété en fonction du vécu de chacun. Quand j'étais enseignante, il y a une phrase que j'aimais répéter à mes étudiants et que j'avais entendue de mon propre directeur de recherche, savoir qui tu es pour savoir ce que tu cherches. Si tu ne sais pas qui tu es, tu ne vas pas pouvoir poser ton travail de recherche. Quand on évoque des faits à quelqu'un, il faut pouvoir dire « Attention, comme moi je l'ai fait en début d'entretien, j'ai fait cette recherche sur Constantino dans le cadre d'une recherche familiale, d'accord, mais je suis Mireille, ayant une formation de gigographe et d'historienne. Mon travail est ponctué de cartes,
d'aller-retour vers les atlas, d'aller-retour vers les géoportails, vers les cartes sur Internet. Voilà. Donc, obligatoirement, en tant que chercheur, on ne peut pas se passer de son passé culturel. Voilà. Mais par contre, il faut pouvoir le dire à notre interlocuteur pour qu'il puisse comprendre qui on est et comment on va exposer notre travail de recherche. El valor de culte de la imatge té el seu últim refugi en el culte a la memòria dels éssers estimats, llunyans o morts. A l'expressió fugaç d'un rostre humà, Laura ens saluda per últim cop des de la fotografia primerenca. Això és el que constitueix la seva melancòlica bellesa, incomparable amb qualsevol altra cosa. Però allà on l'ésser humà desapareix de la fotografia, el valor de l'exposició es torna per primer cop superior al valor de culte. Haver donat refugi a aquest procés és la significació incomparable de Jet, que va captar als carrers de París entorn a 1900, en estampes desertes. S'ha dit d'ell, molt justament, que les va fotografiar com l'escena d'un crim. També l'escena d'un crim està deserta. A Matger, les preses fotogràfiques comencen a convertir-se en instruments de prova en el procés històric. Això explica el seu significat polític ocult. Exigeixen ja una recepció en un sentit determinat. La contemplació distanciada ja no és apropiada per elles. Perturben l'espectador, que sent que ha de buscar un determinat camí cap a elles. Al mateix temps, els diaris il·lustrats comencen a donar orientacions. Dona igual si encertades o falses. En ells, el peu de foto s'ha tornat per primer cop obligatori. I està clar que té un caràcter completament diferent al del títol d'un quadre. Al finalitzar la Guerra Civil, la majoria de brigadistes van passar la frontera i van passar un temps de les seves vides a un camp de refugiats. Gurs, Argelès, Saint-Cyprien. Jean-Paul, que és fotògraf, va decidir dedicar una sèrie de fotografies al camp de Ribesaltes, situat al nord de Perpinyà. Mon grand-père, Constantino Pompili, on sait qu'il a fait la guerre d'Espagne en tant que militant communiste italien dans les brigades internationales. Et à la retirade, on sait qu'il est comme beaucoup, il est allé dans un de ces camps. Quand nous sommes arrivés là, j'ai été complètement scotché ou séduit par l'architecture de ce bâtiment qui en fait, en général quand on parle d'architecture, c'est toujours de la verticalité des bâtiments qui partent vers le ciel. Et là, on se retrouve avec un bâtiment où la toiture, c'est même pas un toit, enfin le sommet du bâtiment, il est au niveau du sol. C'est un monolithe et ses formes très épurées, donc c'est ça mon projet en fait. C'était essayer de tirer la quintessence des lignes, de ces lignes très épurées pour en faire des photos très minimalistes. Pour le bâtiment, la couleur, essentiellement la couleur, parce qu'il est d'un rose pâle, un rose un peu orangé aussi. Donc au niveau couleur, c'est intéressant, particulier, mais il se prête très bien aussi au noir et blanc. Par contre, pour les baraques, le camp, j'ai choisi plutôt du noir et blanc pour donner un côté plutôt dramatique, pour mieux ressentir un peu ce côté dramatique de ces anciennes installations en fait. Tu vois, donc cette espèce de monolithe là, cette grande piste comme ça, il fait plus de 200 mètres de long. Voilà, il est un peu, ce que je disais tout à l'heure, un peu rosé, voilà, donc tu vois, très épuré, et on voit tout autour ici les baraques, voilà, tu vois. Il laisse la place, cet immense béton là, laisse la place à l'histoire en fait. Voilà. Ce qui m'intéresse dans ça, c'est la forme, c'est les lignes, la perspective, cette convergence comme ça vers l'horizon. Voilà. Donc j'ai très épuré, j'ai effacé un petit peu le côté granuleux du béton, parce que j'aime bien le béton quand c'est lisse. Tu vois. Donc, et j'en ai fait une photo beaucoup plus minimaliste, un peu avec des tons à la japonaise, tu vois, où on voit l'entrée du bâtiment, tu vois, ça, on rentre ici, là. On passe donc par l'entrée, par une espèce de sous-sté, là, et puis et après on arrive ici, c'est une petite plateforme, là, et j'en ai fait une photo
très minimaliste, toujours en lissant un petit peu le béton pour effacer le grain, pour aller à l'essentiel de ce que je veux montrer en fait. Je me suis intéressé un petit peu à la perspective, donc là c'est une photo un peu plus paysage en fait, hein, donc voilà. Voilà, donc là, c'est ce qu'on disait tout à l'heure, donc voilà le lieu de passage qu'on fait autour du bâtiment qui est là, hein. Voilà, et donc là on voit l'ancien camp en fait. Là ce sont des anciennes latrines là, d'accord, les baraques comme ça, donc très minimalistes aussi ces baraques, tu vois. El narrador. És la mateixa experiència que ens diu que l'art de la narració està arribant a la seva fi. És cada cop més estrany trobar algú capaç de narrar alguna cosa amb honestedat. Es diria que una facultat que ens semblaria inalienable, la més segura entre les segures, ens està sent retirada. La facultat d'intercanviar experiències. La cotització de l'experiència ha caigut i sembla seguir caient al buit. Doncs mira, jo em dic Pepeta i tinc 94 anys. Vaig néixer l'any 1928. A la guerra, doncs mira, devia tindre 7 o 8 anys. Exacte no us ho sabré dir, però veigues tu, 7 o 8 anys devia tindre només. Perquè em recorde que el dia que es va estallar la guerra va ser el dia 18 de juliol i batíem a la serra. I jo era jove i passàvem molts soldats, ja ho saps tu on està, i que està a la carretera allí molt proper. I passàvem molts soldats. Ai, què serà això, què serà? I llavors ens diuen, han d'alçar els braços, han d'alçar els braços. I els homes agranaven el ramàs i van alçar també el braç. Què serà això? Diu, ha estallat la guerra, ha estallat la guerra. Ah, alabat sigui Déu. Amb la Guerra Mundial va començar a fer-se evident un procés que encara no s'ha detingut. Quants anys tens i com te dius? Andreu Descarrega Oriol. I l'edat que tens? 93, me sembla. Un dia vam estar aquí parlant amb un senyor i li vaig dir a mon germà, a la guerra era banderado. Oh, diu, si era banderado. Però no li vaig preguntar quin títol tenia. Pues era el que portava la bandera. Pots anaven 6 o 7. Sí. I era alcalde Benvenido. Estàvem allí nosaltres. Sí. I dalt pues, fent un acte militar. Sí. Però no em va vindre l'acudit d'anar a mi cap dalt. Sí. Que si és anar cap dalt. Allí a Benvenido li van preguntar de la família de Ramon Descarrega Oriol què s'havia fet. Diu, de la guerra, diu, s'ha desapareixut tota. Això és el que em van contar. No es va notar, a cas, que la gent tornava emmudida del camp de batalla? En lloc de retornar més rics en experiències comunicables, tornaven empobrits. Tot allò que 10 anys més tard es va abocar en una marea de llibres de guerra. Soc Josep Blanc, nascut l'any 1935, el 13 de gener. Una casa normal, treballadors, i l'únic defecte que hi havia que el meu pare era republicà. Del seu avi? Del meu avi, que va sortir alcalde en eleccions, i clar, la família no era molt extremista, republicana, però potser massa. I ell va exiliar cap a França. I allà va morir, i no passa res, i després els fets d'aquí del poble pujaven d'escó en les llistes per a matar la gent. I en tenien uns quants davant de l'Ajuntament i n'hi va haver un que es va escapar i va marxar pel carrer del Besovall corrent i allà baix a l'Hort de l'Aruc
hi havia una gran figuera borda. I per allí que la Pea va saltar cap baix i es va amagar dins de la figuera i allí es va salvar. I era l'oncle Batista del botiguer. Ho sap, això? Res tenia a veure amb experiències que es transmeten de boca en boca. Narrar històries sempre ha sigut l'art de seguir explicant-les. I aquest art es perd si ja no hi ha capacitat de retenir-les. I es perd perquè ja no es teixeix ni es fila mentre se'ls presta sentit. I aquí al carrer de dalt hi havia una dona que li deien la Rafaela. Ja quan passaven, deia, mira, aquestes són les de la Fai, ja passen les de la Col, ja passen les de la... I elles van contestar, diu, sí, la Col trumfa i trumfarà. I bueno, mira, i veia així. Va morir a Soses, no en combat. Segons que em van dir a mi, va morir sense combat. Per una persona que si lo tenia mal vist, si li tenia enveja, pel que sigui, allí va morir sense combat. Una bala perduda, no era perduda, va anar directe a ell. Això és el que m'han contat. Quan més oblidat de si mateix està qui escolta, tant més profundament se li impregna a la seva memòria allò escoltat. Quan està posseït pel ritme del seu treball, registra les històries de tal forma que és, sense més, agraciat amb el do de narrar-les. L'experiència que es transmet de boca en boca és la font de la que s'han servit tots els narradors. Lo que d'allí no sé on van anar a parar, perquè després coincideix que els brigadictes estaven dalt a la serra, quan van passar l'Ebro, quan van passar l'Ebro nacionals. I la intendència està a San Francisco, tot està a San Francisco. I allí, des del valencià, la meva àvia i les meves germanes anaven a buscar el ranxo San Francisco per a jalar, perquè no teníem res. No teníem res. I quan van passar l'Ebre, van desertar, ho van deixar tot abandonat. Tot ho van deixar abandonat. I allí els homes que estàvem allà, bueno, jo era un crió, que estàvem al valencià, de dia s'amagaven al bosc, perquè estàvem 16. Després va veure, el pare se'l van emportar cap a Maella, va cridar el secretari a la meva àvia, diu, hem de desterrar a ton fill. Diu, per què? Diu, perquè és roig. I la meva àvia diu, a quin llibre ho has trobat? Però tot en això, que va amb ella, i va anar la mare detrás. Nosaltres ens vam partir, vam anar cap al valencià. I quan el pare va tindre treball amb ella i es va situar, doncs ens va deixar buscar la mare i acabam amb ella. Quan algú realitza un viatge, pot explicar alguna cosa. Ens diu una dita popular, imaginant el narrador com algú que ve de lluny. Però no amb menys plaer s'escolta a qui, honestament, s'ha guanyat l'aliment sense abandonar la terra d'origen i coneix les seves tradicions i història. Una característica de molts narradors nats és una orientació cap a allò pràctic. Aporta de per si vetllada o obertament la seva utilitat. Algunes vegades en forma de moralitat de la història, en d'altres en forma d'indicació pràctica o com a proverbi o regla de vida. I antes cada dia mos venien soldats allí, i pobres soldats, molt bons nois, mos portaven pa, mos portaven llet, i mos diuen tot el que estava pel poble, mos explicaven tot el que passava pel poble. Bueno, però mos van dir, vostès aquí estan malament, perquè el dia que passaran el riu, el dia que baixarà la desbandada, bueno, d'allò, faran l'arboladura, i aquella arboladura aquí els arribarà pedres i els podrien matar. A vostès d'aquí han de marxar. Com que allí teníem un gorrinó i mos se va escapar i el van matar.
En tots els casos, qui narra és un home que té consells per qui l'escolta. El consell no és tant la resposta a una qüestió com a una resposta referida a la continuació d'una història en curs. Per altra banda, ens adonem amb el consolidat domini de la burgesia, que compta amb la premsa com un dels principals mecanismes del capitalisme avançat, fa la seva aparició una nova forma de comunicació que, per antiga que sigui, mai va incidir de forma determinant sobre la forma èpica. Aquesta nova forma de comunicació és la informació, la qual reivindica una ràpida verificabilitat. En canvi, la meitat de l'art de narrar radica precisament en referir una història lliure d'explicacions. La mare va anar aquí baix a Cabotón, que hi havia una cunya, i a buscar pa. I el soldat en què li va dir, el cunyer, no en tinc ni pels soldats avui. Esclar, la mare se'n va tornar. Detrás del mas encara em sembla que hi ha una figuera. I d'allí de la figuera, amagat estava detrás de la figuera, este soldat, i no la cridava, saps? Només feia soroll perquè es girés. I ella se va girar, diu, vinga. I es fica aquí davant la guerrera i treu un xusco així. Dice, tome, abuela, mi reacción es para usted. Baje todos los días. I no hi vam tornar més. Llavors van vindre 3 o 4 soldats en 2 escopetes baix al carrer de davant i 2 altres aquí dins de casa revisant-nos tota casa. I van trobar una escaparata que hi havia d'una Mare de Déu. La Mare de Déu, el pare la va amagar, però l'escaparata la va deixar allí. I diu, així vostès també eren fascistes. Diu, jo sé que anava crió, anava per allí i això ho sentia. De tot això me'n recordo. La llengua ens indica de manera inequívoca que la memòria no és un instrument per a conèixer el passat, sinó només el seu mitjà. La memòria és el mitjà del viscut, igual que la terra ve a ser el mitjà en què les velles ciutats estan sepultades. I qui vulgui acostar-se al que és el seu passat soterrat ha de comportar-se com un home que excava. I, sobretot, no ha de tenir objecció a tornar una vegada i una altra al mateix assumpte, a anar-lo resolent i escampant, tal com es regira i s'escampa la terra. Els continguts no són sinó aquestes capes que només després d'una recerca acurada lliuren tot allò perquè val la pena excavar. Imatges que, separades del seu anterior context, són joies en les sòbries estances del nostre coneixement posterior, com torsos trencats a la galeria dels col·leccionistes. Sens dubte, val moltíssim la pena anar seguint un pla en excavar, però igualment és imprescindible donar cops de pala a les palpentes cap al fosc regne de la terra, de manera que es perd el millor aquell que només fa l'inventari fidel de les troballes i no pot indicar en el sòl actual els llocs on es guarda l'antic. Per ells, els records més veraços no tenen per què ser informatius, sinó que ens han d'indicar el lloc en el qual els va adquirir l'investigador. Per tant, stricto sensu, de manera èpica i rapsòdica, el record real ha de subministrar al mateix temps una imatge d'aquest que recorda. Com un bon informe arqueològic, no només indica aquelles capes de les quals procedeixen els objectes trobats, sinó sobretot aquelles capes que va ser precís travessar. Les recreacions històriques. L'any 1929, Benjamin coneixerà Bertolt Brecht. L'autor alemany d'idees marxistes revolucionarà la producció teatral europea amb el seu concepte de teatre èpic. L'amistat i la influència de Brecht sobre Benjamin van ser molt grans. El teatre èpic de Brecht, amb què Benjamin està d'acord,
No posa el focus a l'obra en si, al seu contingut burgès o revolucionari. En definitiva, al missatge de l'obra. Més aviat, posa el focus a l'espectador i a la recepció de l'obra. En el seu posicionament davant de l'obra, l'espectador deixa de ser passiu i passa a tenir un paper actiu dins l'obra. Mentre que es vincula amb aquesta, està obligat a posicionar-se. Per tant, és important entendre que quan nosaltres assistim com a públic a les recreacions històriques, ens estem vinculant amb el nostre propi passat, amb la nostra pròpia memòria, i ens obliga a posicionar-nos i a qüestionar-la. Les recreacions històriques ocorren en un espai que no és neutral, com ho és un escenari, habilitat per a la representació. L'espai és, per tant, actiu, no està dissenyat amb finalitats representatives, sinó que les recreacions es converteixen en una metarealitat, ja que estan condicionades per l'entorn, la realitat i la mirada del públic. Són mímesi en estat pur de fets històrics. Pren sentit així la visió de Theodor Adorno quan diu que l'art és mímesi en tant que fa referència al món vital, a allò objectiu, per donar-li veu i que prengui la paraula, perquè s'expressi. Una de les raons per les quals el nostre grup ve aquí és perquè s'ho passa molt bé recreant. Què és això de la recreació històrica? Doncs la recreació històrica és només intentar posar en valor tots aquells moments que van succeir durant la Guerra Civil Espanyola i el que volem fer és una funció una mica divulgativa de tots aquells moments. Al principi, ja fa molts anys que està funcionant el tema de la recreació històrica, però sempre havia estat fins fa poc només en combats, en batalles, en homenatges, però només era una qüestió d'uns senyors que els interessava el tema i que simulaven, recreaven un combat, recreaven un assalt, recreaven una batalla i poca cosa més. Fa ja uns anys, fa gairebé 10 anys, que s'està apostant per una altra manera de treballar, diguem-ne, de tirar endavant amb la recreació històrica, i és a base de fer el que se'n diu trinxera vivent o museu vivent. Es tracta bàsicament de fer una mena d'escenaris, una mena de displays, i són unes petites teatralitzacions en les que expliquem com era en aquella època, intentem recrear moments amb investigació al voltant d'aquests fets històrics i en els que intentem posar veu i donar veu a aquelles gens que estaven, ja sigui civils, militars, i sobretot intentem que sigui molt divulgatiu, intentant explicar molt bé les coses. Amb això, aquesta deriva que està tenint, aquest canvi de direcció, fa que la gent vingui a veure les recreacions històriques amb moltes més ganes i amb un interès per la història. Recuperació de memòria històrica, recuperació de patrimoni històric i divulgació en si mateix és el que s'està intentant fer des de la mayoría dels grups de recreació, entre ells el nostre. Sí, que soy el de la mula. ¿De acuerdo usted? Sí, claro. Echemos un vistazo, a ver qué tal está esto. Con cuidado. Aguanta, hija mía. Ya no tenemos edad para estas cosas. A ver qué tal. ¡Ah! Teniente. Dins d'aquests diferents displays, dins d'aquests museus vivents que es creen, que es recreen i que s'organitzen, hi ha de tot. Afortunadament hem deixat la batalla en moments esporàdics, en moments concrets, quan toca, i sobretot el que volem fer és donar aquesta veu i aquest peu a la gent que llavors vivia, ja sigui metges, tema de la sanitat, molt important en aquella època. Van haver-hi uns avenços molt importants i que al final això va derivar en tenir una millor sanitat mundial
I això és poc conegut i reconegut. A més, també hi ha... Intentem posar focus en la gent que va viure allò, a la població civil, a la gent que vivia al poble, ja sigui els pagesos o ja siguin els batlles, vull dir, els alcaldes, tots van patir, tant d'un bàndol com de l'altre, això és veritat, però és un tema que només es feia palès amb combat, la recreació històrica. I hem intentat ampliar. Intentem també donar veu a tots aquests personatges, ja siguin homes o dones, que van participar d'alguna manera dins d'aquest conflicte. I és molt important el paper que va fer la dona. I durant molts anys es va silenciar, es va callar, es va deixar apaivagat, i jo crec que té un paper actualment molt important i que hem de donar a conèixer de veritat. Jo vaig començar a recrear, diguéssim, per culpa de mon germà, perquè a ell li interessa molt la història i va començar a recrear Falló, on estem avui, i vaig dir, vaig a provar també, i vaig començar a Flix, al meu poble, fent de civil. I sempre procuro ara, a la recreació de Flix, fer de civil, i en algunes ocasions d'infermera. Destacar que estos puestos tenían equipos quirúrgicos para poder operar a los soldados que lo necesitaran. Y mi compañera Alicia nos va a contar un poco. Que és també l'altre gran paper que tinc dintre les recreacions. S'ha de dir que en començar, una miqueta com totes les dones que recreem, només fem sanitat i no els papers femenins de la sanitat, sinó més els papers masculins de sanitaris. Anàvem als combats, bàsicament. I tampoc teníem molta importància dintre d'aquests combats. Ara ja intentem més vestir-nos de dones, de fer papers de dones, perquè no se li donava tanta importància com ara al tema de la sanitat, sinó que era com una més a més per intentar que les acompanyants dels recreadors fessin alguna cosa. Algú va començar a aprofundir en el tema de la sanitat en els hospitals i de repent, diguéssim, van començar a fer molts més displays d'hospitals, tant de sang com de rereguarda. Va ser pràcticament espontani. A la sanitat sempre hi ha més dones que homes. Potser de cada 5 dones, un home. I últimament més. Tot i que normalment demanen que et masculinitzes, però això ja... Al nostre grup, sí. En acabar segon de batxillerat vaig fer el treball de recerca sobre la sanitat durant la Guerra Civil, perquè al meu grup hi ha 2 companyes que estan molt ficades dins del tema i veure com explicaven els displays i tot, la passió en el que ho feien me va fer pensar jo vull investigar més sobre aquest tema, vull saber més coses, a veure què hi ha detrás de tots els displays que fem, per què estem fent això i com ho hem de fer. Como bien ha dicho Nuria, aquí en este display, en este puesto, lo que queríamos es hacer un poquito de un ejemplo de cada una de las etapas de atención que ella os ha contado que se hacían en el frente. Podéis ver desde los camilleros allí que tenían una función muy importante porque era muy duro recuperar los heridos de según qué frente. Los que seáis de aquí veis el terreno, cómo funciona, cómo supone. Se llevaban a brazos, tenían los portacamillas. Cada vegada hi ha més públic i cada vegada hi ha més recreadors. Jo em penso que l'interès està en com que durant la dictadura se va fer molt hincapié, diguéssim, en oblidar el passat i deixar-lo de banda, com allò no va passar. Ara estem en el moment de voler que sapiguer què va passar, recordar els que van patir aquella guerra i que no caiguen en l'oblit. El temps present i el temps passat. Estan tots dos potser presents en el temps futur. I el temps futur, contingut en el temps passat. Si tot temps és eternament present, tot temps és irredimible. El que hauria pogut ser és una abstracció,
que queda només com una possibilitat perpètua en un món d'especulacions. El que podia haver estat i el que ha sigut apunten a un sol final, que està sempre present. Les petjades ressonen a la memòria, al llarg del camí que no vam prendre, cap a la porta que mai no vam obrir, fins al jardí de les roses. Els meus mots ressonen així a la vostra ment. Però amb quin propòsit remoure la pols en un bol de pètals de rosa? No ho sé. Mama, com es deia el teu avi? Antonio Bouza Stid. I quan va morir? L'any 1994. Jo tenia 17 anys. I com era? Doncs jo el recordo com un home molt simpàtic i proper. Li agradava molt estar amb la família, amb les seves 5 netes en especial. I estimava molt Galícia, el seu poble també, Allariz. El recordo com un home que tenia un humor molt especial i per això l'anomenaven el Chaplin. Era un home que feia bromes i explicava anècdotes divertides. I on vivia? Vivia a Allariz. És un poble d'Orense. Jo sempre hi anava tots els estius amb els meus pares i em trobava allà amb les meves cosines. Ens agradava banyar-nos al riu Arnoia. També el veia quan venia a Barcelona al Nadal, però el que més gratament recordo són els estius a Allariz. I la seva casa com era? Doncs era una casa de 3 pisos, quedava al centre del poble, al mateix casc antic. I recordo que, tal com entraves, hi havia la cuina i veia sempre allà la meva àvia cuinant. Feia una empanada i unes filloles boníssimes. Cuinava molt bé. A dalt hi havia una saleta on el meu avi tenia una butaca on li agradava seure i feia mots encreuats. A mi m'agradava molt seure amb ell i fer-los amb ell també. I també m'ensenyava, recordo, la seva col·lecció de postals. M'agradava molt mirar-les amb ell. I quan hi anaves? Doncs crec que vaig anar tots els estius. I abans del viatge jo estava nerviosa. Era 1.100 quilòmetres, imagina't, era molt lluny. I el meu pare el feia tot seguit al viatge, gairebé sense parar. Recordo molt els diferents paisatges, a mesura que anàvem avançant. I em feia molta il·lusió quan per fi arribàvem a Galícia. El meu pare feia sonar el clàxon i sortien els meus avis a la porta a rebre'ns. Un cop allà sempre anava amb les meves cosines i sortíem molt. I per què hi anàveu? Doncs perquè així passàvem junts unes setmanes tota la família i el meu pare també aprofitava per visitar els seus pares, clar, perquè vivien molt lluny. Com ho recordes? Doncs ho recordo com moments molt bonics, de sentir-me molt bé. M'agradava passar estones amb el meu avi i m'agradava molt estar amb ell, em feia riure. Hi ha algun esdeveniment tràgic a la teva família? Doncs sí. A veure, en aquell temps tothom tenia històries tràgiques o tristes per explicar, perquè van viure la Guerra Civil Espanyola. El meu avi va ser sergent del bàndol nacional i va viure moments molt durs també al camp de batalla, tot i que va lluitar amb el bàndol guanyador.
Ell ho va explicar en unes memòries que va escriure, però saps que mai el vaig sentir parlar de la guerra? Tampoc explica les seves memòries que el seu pare va morir d'una forma molt tràgica l'any 1952. Com va morir? T'explico. El teu rebesavi havia d'anar a la Corunya amb un fill seu, germà del meu avi, perquè aquest havia de formalitzar el seu matrimoni amb una noia d'allà. I tenien previst d'agafar el tren, però un amic seu, que era camioner, el va convèncer per portar-los a tots dos en el seu camió. I saps que en aquell moment hi havia una dictadura a Espanya i les carreteres eren vigilades. Un guàrdia civil va fer aturar el camió, però el camioner no va parar. Aquest ho va fer sense voler, diu que no es va donar, però la qüestió és que el guàrdia civil va sospitar i va disparar amb tan mala fortuna que el tret va donar al cap del pare del meu avi, que es deia Celestino. Aquest fet va ser molt traumàtic i tràgic per tota la família. El meu avi, a més, diu a les seves memòries que el seu pare era un home molt estimat per tothom. Es veu que era bona persona. T'hagués agradat conèixer el teu besavi? Sí, com que l'expliques com una persona tan divertida, m'hauria agradat. Quan escolto aquesta cançó, em ve a la memòria una capsa de música de la meva infantesa. En obrir-la sortia una ballarina que ballava i girava sobre un petit mirall. Em quedava llarga estona mirant-la i escoltant la cançó. Recordo d'aquell temps certa tristesa en els adults, que s'imposava. Són a dia d'avui memòries i càrregues familiars. Però a partir de cert moment vull que la corrent de la vida s'ho emporti tot. No vull oblidar, només traspassar la memòria que no em pertany. En un acte conscient, concilio la vida dels meus avantpassats i deixo que les seves lluites, les seves pors, tornin a ells, allà on pertanyen. Deixo anar per començar de zero i procurar no cometre els mateixos errors. Això no és un acte egoista. L'entenc com un acte de comprensió i perdó. Llibero i honro els meus avantpassats. El cant del cigne, així es diu aquesta peça de Schubert. El cigne és una au silenciosa, tot i així, quan va morir, expressa el seu més vell cant.